Hola a tots i a totes, jo sóc l'Ainara Carrera. I jo sóc l'Alba Cayuelas. Avui us parlarem del llenguatge no verbal, sobre aquelles petites coses que no sabem. És una cosa molt important en la nostra vida quotidiana, ja que podem malinterpretar les accions de la resta. El llenguatge no verbal l'utilitzem normalment quan parlem amb la família o amb els amics. Consisteix en fer gestos amb el cos i així comunicar-te. Com per exemple, una senyora estrangera i una catalana estan parlant en una botiga sobre què vol comprar la senyora estrangera, però que també sap parlar català. Hola, bon dia, què vols? Vull unes pomes, sisplau. D'acord, un segon. M'estàs insultant? No, només és una afirmació. Això és un insult molt greu en el seu país. Llavors, això passa múltiples vegades, però ja no tant. També expressa emocions com aquesta. Hola, amiga, et passa alguna cosa? No, deixa'm en pau. Això és un dels exemples que usualment pot passar quan la teva amiga no està de bon humor. No verbal és una mica complicat. Sí, però jo crec que una vegada que coneixes una persona pots interpretar perfectament el que et vol comunicar. Sí, això sí, però si tu aquella persona no la coneixes de res, pots arribar a una gran discussió. Nosaltres, quan estem molt nervioses, ens posem a parlar ràpidament, a posar-nos les mans a la butxaca, però usem diferents tècniques per remediar-ho. Com gesticular, però amb sentint, és clar, és a dir, moure les mans ràpidament o passejar-te. Una cosa que fa que aquesta situació no sigui possible és el telèfon mòbil. És un problema que afecta molt avui en dia als joves, perquè no paren atenció al que li diu la persona que té al costat. La veritat és que sí, això passa moltíssim. Sí, passa molt. I fins i tot nosaltres dues, quan estem a vegades parlant per WhatsApp, ens malinterpretem. Sí, la veritat és que és normal que passi, perquè hi ha alguns emojis que poden malinterpretar moltes vegades. Però això és millor quedar amb la gent que coneixes perquè no passi tant aquestes coses. És clar que en algun moment ho hem d'utilitzar, però si estàs amb la teva família dinant, no fa falta. La tecnologia actualment està molt en les nostres vides i a la nostra edat no hauria d'estar tant. Per exemple, quan estan parlant amb algú i no t'escolta perquè està amb el mòbil. Hola, com estàs? Em dic Ainara. Ja ho sé, t'estic demanant que com estàs. Sí, estic parlant amb l'Alba. Però si l'Alba sóc jo? Bé, això passa quan algú està molt enganxat al mòbil. Ja ho crec, però què hem de fer llavors? Res, però intentar conscienciar la gent que aquest llenguatge és molt especial i únic, i ho estem perdent. En aquest cas no podem obligar ningú, però si tots col·laborem crec que es pot solucionar. Sí, per a una banda no hi ha malentesos, i llavors podem conèixer millor la persona que tenim davant. I el tema del mòbil es pot solucionar fent propostes de jugar o passejar sense agafar-lo, és a dir, jugant a jocs de taula... Adéu!